Benvingudes a la República de la Clau Crítica. El 21D ha donat una clara victòria a la dreta i, per tant, crec, s'ha d'assumir que és una derrota per les esquerres. Però obrim focus. Venim d'un cicle electoral llarg, de grans canvis polítics en el tauler català. Fixeu-vos, europees del 14, guanya Esquerra per primer cop des de la República. Municipals del 15, aparició d'Ada Colau i Barcelona en Comú. Catalanes del 15, victòria d'aquell nou artefacte, Junts pel Sí. Espanyoles del 15 i del 16, victòries d'En Comú Podem per primera vegada. I catalanes del 17, aquestes últimes, del 21D, victòria de Ciutadans per primer cop i el naixement d'aquest espai emergent o possiblement emergent de Carles Puigdemont. Avui toca posar les llums llargues. Ho analitzarem tot, tot plegat, amb una entrevista, conversa a fons amb el nou diputat al Parlament de Catalunya i coordinador general de Catalunya en Comú, Xavier Domènech. Tenim moltes preguntes per fer-li. Comencem. Xavier, benvingut a la Clau Crítica. Com estàs? Bé, moltes gràcies per invitar-me. Bé de salut, després de tres campanyes electorals en dos anys, pràcticament. Curiosament, bé de salut. Després d'efectivament tres campanyes electorals en dos anys i esperant que no n'hagi de viure una quarta en breu. Ara en parlarem de tot això. El 21D va ser, per tu, un mal resultat pels comuns? Sí, bueno, va ser un mal resultat. Sí? Crec que no només per mi, sinó pels propis comuns. I per què? Perquè va ser un mal resultat, bueno, però va ser un mal resultat perquè teníem una expectativa molt més alta del que es va donar finalment i, home, no es pot valorar d'altra manera com un mal resultat en aquest sentit. Heu dit que no donareu suport ni per la via de l'abstenció ni al govern de Puigdemont ni al govern, un possible govern d'Inés Arrimadas, de Ciutadans. Mm-hmm. Això ens ho confirmes? Ni sí. Per la via de l'abstenció, en cap cas, ni que us ho demanin ni perquè els hi falti algun diputat al final? Ni per activa ni per passiva, perquè entenem que cap dels governs correspon amb res al que representem nosaltres i perquè creiem que el cap i la fi tampoc no són la solució de la situació actual que estem vivint. Teníeu la clau o volíeu tenir la clau? Volíem tenir la clau. Però no la teniu al final. Ha estat un cop dur o ho agraeixes? No, nosaltres tenim voluntat de tenir tenim voluntat de construcció de projectes polítics precisament per transformar la realitat. Per tant, un no, davant d'aquesta voluntat, evidentment, vol tindre la clau i, de fet, uh-huh. i més coses que la pròpia clau. És cert que ara viurem com dos mesos, probablement, espero que no, però fa tota la pinta que viurem com dos mesos de revival de coses ja viscudes, sí. Però crec que si hi ha legislatura, pot ser una legislatura molt oberta. Vull dir que no, en cap cas, estic pensant que... i no serem propositius en aquest sentit. Sí. Què creus que passarà en aquest debat d'investidura de finals de mes? Es votarà? Ho suspendrà tot el Tribunal Constitucional? Anem cap a noves eleccions? Quina anàlisi feu d'aquest moment polític? És complicat. Fer projeccions, i més a Catalunya, sí. i més amb les situacions polítiques que vivim, jo crec que és un esport de risc que potser no val la pena practicar-lo molt. Però bueno, ja que me'l demanes... Home, jo crec que hi ha hagut una candidatura que s'ha plantejat la campanya electoral en termes legitimistes, clarament, i amb un missatge molt senzill, que és, escolti, si em vota a mi, el meu candidat, en aquest cas Puigdemont, tornarà a Catalunya, i amb el retorn de Puigdemont a Catalunya, bueno, es desbloquejarà tota la situació de cop, no? Clar, això com a missatge electoral té una potència enorme, perquè a més a més la imatge d'un president a l'exili és una imatge que... aquesta imatge associada a la recuperació de l'autogovern és una imatge molt potent a Catalunya, cas Tarradellas, etc. Però després té una gestió política enormement complexa i crec que això ara està portant un bloqueig sobre el debat d'investidura, efectivament. És a dir, es pot
pretendre intentar visualitzar que hi ha una investidura, en aquest cas de Carles Puigdemont, clar, però tots, això s'intentarà segur. Tots, tant els que ho critiquem com aquells que ho defensen, tots sabem que l'endemà d'aquesta investidura, si és que es produeix, perquè avui ha sortit l'informe dels lletrats de la mesa que diuen que ni per activa ni per passiva hi cap, l'endemà probablement hi haurà una suspensió d'aquesta investidura i tornarem a estar exactament igual, és a dir, exactament igual que estàvem, o no, perquè es poden haver produït durant en aquest epíleg de coses ja viscudes, pot haver augmentat tensions que crec, en aquest cas, innecessàries. I després hi haurà dos mesos en els quals hi haurà o un bloqueig, en el sentit que el Junts per Catalunya plantejarà que o ells o ningú, o Puigdemont o res, i per tant que tot passa per ells i no hi ha cap altra via possible en aquest país. Cal recordar que efectivament el bloc independentista ha guanyat les eleccions com a bloc i qui les ha guanyat és Ciutadans. Ho dic perquè si hi ha partits o persones que pensen que tot, absolutament tot, passa per ells, bueno, per mi mereixeria una reflexió. I llavors viurem, si això passés, jo espero que no passi, vull dir que no, perquè tu m'ho has preguntat, viuríem una cosa que també ja és viscuda, no? Que és aquella cosa de hasta l'últim moment per saber si aquells que diuen que fan una cosa acabaran fent una altra. I és plantejar un candidat o una candidata alternativa de la Generalitat de Catalunya. Analitzem el resultat dels comuns el 21 de desembre. Parlem de Catalunya en Comú. Quina autocrítica fas? Perquè els resultats han sigut dolents, reconeixes. Per quin motiu? Què ha fallat? En què heu fallat? Segons tu. No, jo crec que estàvem vivint una situació enormement polaritzada i que finalment bueno, aquí el que hi ha hagut és un decantament de vots cap als blocs que es presentaven i dintre dels blocs cap a les opcions, diríem, amb un missatge més nítid del bloc. No? És a dir, en el cas del bloc independentista ha guanyat per sorpresa, jo crec que han fet una bona campanya, però ha guanyat per sorpresa perquè no estava a l'expectativa, ha guanyat la fórmula Puigdemont, o Junts per Catalunya, i en el cas del bloc 155, monàrquic, ja m'és igual el nom, ha guanyat Ciutadans. No? I jo crec que nosaltres probablement es fa difícil analitzar els errors que hem pogut cometre, però jo crec que un, almenys un, per mi central, és que nosaltres vam néixer com a espai polític el 8 d'abril i crec que i ens hem dedicat molt a construir propostes, però com a espai polític hem estat molt centrats en tot el que s'estava esdevenint. No? I cosa normal, perquè un espai polític se'n va com si estigués al Tíbet, no, estem a Catalunya. Però en aquests centrats de tot el que estàvem vivint, jo crec que estàvem més preocupats en intentar buscar solucions i ponts que no pas en explicar les nostres propostes. I això a vegades no ho soluciones, a vegades no. Això no ho soluciones en 15 dies de campanya electoral, amb una campanya electoral que era molt extraordinària, perquè es vivia en un nivell de duresa i d'emotivitat clarament comprensible, enorme, en el qual doncs, hi havia, per una banda, la sensació de que s'havia de donar una resposta contundent al que podia suposar el 155, els presos, i per l'altre, i crec que això Ciutadans també ho ha recollit plenament, la sensació d'un esgotament d'una part de la ciutat catalana del que va representar la DUI o que ha representat el procés. Sí. Et ratifiques en aquell lema o idea que els comuns van repetir durant la campanya de ni DUI ni 155? Et sembla una bona idea? Nosaltres vam intentar construir més enllà de les negatives i construir en positives, no? És a dir, és veritat que ens definíem respecte a cada bloc en aquest sentit, però probablement no. Bueno, vam fer una campanya molt plantejada en drets socials, crec que vam plantejar poc, també pel temps que teníem, i perquè probablement no ho havíem plantejat bé abans. És que a vegades hi ha coses que no s'ho repeteixo, dues setmanes. Quines propostes teníem també d'una forma més densa en l'àmbit nacional, en l'àmbit democràtic, en l'àmbit anticorrupció, i per tant, evidentment, home, és evident que la campanya no vam poder, el resultat està a la vista. No? Hi ha algunes coses que són més de pell, de sensacions, no? que sobretot des de l'àmbit independentista s'han esgrimit contra els comuns. Hi ha un moment, hi ha una frase de potser injusta, potser treta de context, però que Ada Colau diu que esperaven la sortida, no, que esperen la sortida dels consellers de presó per demanar-los responsabilitats per la declaració d'independència. Això, com ho veus ara que ha passat el temps?
potser no es va entendre bé, potser no es va comunicar bé, potser no era la frase més adequada. Ho fareu? Demanareu aquestes responsabilitats als consellers que surtin de la presó? Més que els propis consellers, evidentment, i no consellers, que recordem que hi ha el Jordi Cuixart. I Jordi Sánchez. I això ho hem fet durant la campanya, també. És sobre per què es va produir aquella declaració d'independència. Per dos motius, perquè creiem que no hi havia base per fer-ho, és a dir, tot i que l'octubre havia sigut un element d'autoorganització absolutament brutal, i crec que un moment de derrota de l'Estat també clar, en aquell moment, d'un Estat que havia dit, escolti, no celebrarà l'octubre, no hi haurà urnes, no hi haurà... Crec que això, nosaltres creiem que això no habilitava a poder fer una declaració d'independència. I a més, si ja no ho plantegem en aquest terreny més democràtic, fins i tot en el terreny de la pròpia efectivitat, després de la declaració d'independència, el que va passar és que no va passar res. És a dir, o no, o van passar moltes coses molt greus, però aquell cap de setmana crec que va ser plenament il·lustratiu de fins a quin punt moltes coses de les que s'havien dit i molts dissenys que s'havien fet en papers, després d'allò, aquell cap de setmana no va sortir ningú, va sortir el senyor Puigdemont amb una declaració gravada, que no va deixar clar absolutament res de res. Però més enllà d'això, per nosaltres hi havia més que això, hi havia el tema democràtic. I això torna a plantejar-se ara, perquè jo no crec que aquestes eleccions fossin plebiscitàries, no ho crec, sincerament. Crec que tenien components, o sigui que havien passat masses coses perquè fossin unes eleccions com el 27S de sí o no a la independència. No ho crec. Ara, si algú vol fer una lectura en aquests termes, torna a haver-hi un problema de base, si algú vol tirar endavant de forma unilateral. Sí. Però et preguntava per si us havia faltat, Xavi, empatia cap als represaliats o en la qüestió de la repressió. També allò de ni DUI ni 155, com que us havia criticat que igualava, que equiparava la DUI amb el càstig i la suspensió de l'autonomia. Si us havia faltat això, empatia, no dic que declaracions no s'haguessin fet totes les declaracions de suport, però una qüestió a vegades sentimental, emocional. Dos temes, A veure. Sobre això, em genera dues reflexions molt ràpidament explicades. Jo t'ho pregunto, tu... És a dir, jo, per exemple, vaig estar al Tribunal Suprem acompanyant en aquells moments les persones que anaven allà. I això deien que generava falta d'empatia cap a un altre sector. Vull dir que amb això, quan prens decisions polítiques, sempre estan subjectes a la legítima crítica. El tema emocional. Jo, sincerament, crec. És que hi ha el tema emocional, després hi ha els projectes polítics. I la gent vota des de les emocions, però també vota des dels projectes. Vull dir, tampoc no... Però el tema emocional, jo crec que Catalunya ha viscut durant molt poc temps... va viure l'1 d'octubre i la repressió abocada a l'1 d'octubre, que jo crec que va tenir un impacte enorme. Després va viure la DUI, que va tenir un impacte enorme, també en sentits contradictoris. Després va viure, paral·lelament, el 155... Després, el fet que dirigents polítics i socials fossin empresonats, jo tinc la percepció personal que estem metabolitzant encara això, no només emocionalment, sinó políticament, i que aquestes eleccions es produeixen en un moment de forts impactes. Que a vegades tu dius, disculpa, vostès no han fet una connexió emocional, no? Jo crec que el país està absolutament agitat en termes emocionals i que quan es diu el país es diu les persones que voten, les persones que militen i les persones que representen les eleccions. I a vegades, Dins dels comuns, sí que hem vist, potser, ara ho mencionaves, ho insinuaves en alguna de les respostes, algunes friccions internes sobre què s'havia de fer. Hi ha qui diu que els comuns han jugat massa a favor del moviment INDEPE i que per això perden vots, perquè els roba Ciutadans, però hi ha, dintre del món dels comuns, hi ha qui diu tot el contrari, que us heu posat de perfil davant de l'1 d'octubre i que per això esteu perdent o heu perdut vot sobiranista. Són dues aproximacions completament contràries sobre els mateixos fets. De quina tesi ets més partidari? Com ho veus tu? Primer de tot, aquest dissabte mateix vam tenir una coordinadora nacional, on es va presentar un informe polític i va haver debat sobre això. Però era un debat fet amb una tranquil·litat enorme, vull dir, perquè jo crec que paradoxalment, tot i que els resultats no hagin sigut bons, la campanya ens ha costat molt
molt més, eh? I en un moment en el qual creiem que el país no està tampoc perquè els espais polítics comencen a fer disbarats cap a ells mateixos perquè han de poder ser útils per la gent. Jo el que penso bàsicament és, tenim una situació en la qual hi ha uns anhels de canvi d'una intensitat enorme des de fa anys, que venen del camp, que s'expressen de forma diferent. Jo crec que hi ha anhels de canvi social molt potents, hi ha anhels de canvi en termes de sobirania i també en termes, evidentment, de la possibilitat de la independència de Catalunya. I crec que ha arribat un moment en el qual s'han pogut posar bastant barrejats, eh? Però que hi ha hagut com un tensionament que han pogut generar friccions o contraposicions entre aquests anhels de canvi, i això ho hem de superar. Ho hem de superar pel propi bé del país actual i de poder tirar endavant la política catalana, per poder construir un país nou, també, que crec que el necessitem tots i totes, i ho hem de superar en termes de gairebé en diria de reconstrucció del catalanisme, del catalanisme progressista, però del catalanisme ja directament, perquè si no, si arribem a un punt en el qual, tu parlaves de l'empatia, si arribem a un punt en el qual cada un dels espais renuncia a tenir empatia amb l'altre, al final els projectes de cadascun es fan impossibles. Jo crec que humanament no s'ha de fer. Però fins i tot, si algú es planteja que humanament no li preocupa massa, políticament no té... Ja fas bé de polític perquè no m'has respost la pregunta. Però... Ah, perdona. La pregunta de si era... tu et veies més partidari dels que criticaven que els comuns havien sigut massa independentistes o dels que, al revés, creuen que els comuns s'han posat de perfil i... Jo crec que jo soc partidari... Hi ha un debat sobre això. Jo crec que soc partidari del quelcom que vam arribar a una conclusió conjunta de que els comuns són partidaris de poder explicar les nostres propostes i projectes i no estar sempre subjectes a la definició en relació a propostes i projectes d'altres. Vale. Hi ha preocupació després d'aquest resultat pel que pugui passar a les eleccions municipals a Barcelona? Jo crec que això és, evidentment ara mateix hi ha una perspectiva que és les municipals del maig del 2019, si no vaig errat, que a més a més poden coincidir amb les europees i vés a saber si poden coincidir també amb unes generals, perquè... Seria tremendo, però... Seria el... El acabós. Bueno. Totes les campanyes juntes. Pensem a les municipals. Pensem a les municipals. Doncs, home, evidentment jo crec que hi ha una... Per una banda hi ha el tema de l'Ajuntament de Barcelona, que jo crec que ha fet una feina magnífica i que ara aquesta feina s'ha de poder abocar a propostes de futur. Jo... personalment no tinc, crec que efectivament ens hem de posar les piles, que hem de treballar, que hem d'explicar, que hem de construir, però jo crec que la proposta de Barcelona com és una proposta molt sòlida, independentment de les enquestes que puguin sortir un moment o altre. Però després hi ha un projecte que va més enllà, que té a veure amb el municipalisme de tot el territori, no? I això també és un dels grans reptes que tenim com a espai. Treballar ara candidatures... en comú a tots els pobles i municipis de Catalunya. Sí. Bueno, tots segurament serà difícil, però... Són 900 i pico, però no... Bueno, diguem, substantivament els llocs on creiem que sí que es poden... Escolta, justament per això et volia preguntar, posant una mica les llums llargues, sí. Cap on creus que ha d'anar l'esquerra catalana en els propers temps que vindran? Temps de desitació, de tensió política molt en clau nacional... però l'esquerra ha intentat jugar un paper. Tu on el situaries? On creus que d'anar? Jo tinc una sensació i tinc una esperança que no es compleixi aquesta sensació. Jo tinc la sensació que estem en un moment... Hem viscut com molts canvis polítics en molt poc temps. Si un ho mira des del 2008-2010, els canvis de cicle polític han sigut impressionants. És a dir, si el 2010... el 2011 ens arribarà a dir, escolti, hi haurà un Ajuntament de Barcelona en comú, es podran guanyar les eleccions generals de Catalunya, hi haurà una força política a l'Estat que trencarà el bipartidisme. Es proclamarà la independència de Catalunya. Es proclamarà la independència de Catalunya, hi haurà un 1 d'octubre, és a dir... 2008, això. Si t'ho expliquen tot això, ens ho expliquen el 2008. Què vull dir amb això? Que el que diré ara s'ha de posar absolutament en quarantena, perquè... Però sí que hi ha com una sensació que estem en una etapa de fort signe reaccionari, no? A Espanya, a Catalunya i a Europa i al món. És a dir, Macron a França, Donald Trump als Estats Units... Sí que hi ha hagut com un moment com molt dur i ara mateix també a nivell d'estat les enquestes que diuen que Ciutadans podria guanyar les eleccions. Jo no me les crec, però evidentment
és preocupant això, no? I que tot està com molt... Per què dic això? Perquè jo crec que les tasques principals, quan un es troba amb això, com el moviment transformador, el moviment emancipador, per mi sempre han sigut construir àmplies aliances, en termes polítics i socials i culturals. I crec que aquesta és una, per mi és la tasca principal que hem d'encarar. Ara bé, crec, jo tinc d'allò, que aquest no és un anàlisi compartit en aquests moments, no? Per altres forces polítiques d'esquerres. D'esquerres, a Catalunya. Però que, i això fa bastant difícil construir-les. El que passa és que una cosa és que no sigui un anàlisi compartit i l'altra és que no hi creguis, i per tant haurem de treballar en aquest sentit. Ets el que, segurament ets els que pensa que parlem massa del procés, no? I la independència, tot i que és un tema important. Jo crec que parlem poc, no? Tu creus que parlem poc? Aleshores, segons tu, quins temes haurien d'estar a l'agenda? De quins temes haurien de parlar els comuns? Perquè si parlem massa, vol dir que potser que no hi ha força per posar a l'agenda uns altres temes. També s'ha d'assumir. Bueno, no, que la conjuntura política, mediàtica, econòmica o social no permet ara posar altres temes sobre la taula. És complicat, eh? Avui, per exemple, ha sortit el cas Palau, no? Sí. Crec que és un tema rellevant. Jo crec que és un tema rellevant. Sentència condemnatòria contra Félix Millet, Montull i Convergència Democràtica. Jo crec que és un tema que a més mereixeria una certa, no sé, reflexió i no dos sobre què ha passat aquest país durant molts anys. Veurem quan dura aquest moment. Però bé, més enllà d'això, home, jo crec que hi ha temes que són claus, però amb això no vull dir que el tema nacional no sigui clau, i que no estigui relacionat el tema nacional amb aquests temes, no vull dir això. Però, evidentment, és a dir, tenim dades que, si per primer cop en 100 anys la societat catalana sembla que estigui cronificant una cosa que no havia passat mai, o que havia passat en molt poc temps, i ara sembla que estigui passant en molt temps, que és que el 40% de la seva població, avui en dia, viu pitjor que els seus pares. Pensem en el segle XX, on això no havia passat. I pensem en totes les coses que havien passat al segle XX. Temes de guerres, dictadures... És a dir, per tant, hi ha un tema que per mi és absolutament clau, que és el creixement. O sigui, hi hagi crisis o ens diguin que hi hagi recuperació econòmica, hi ha alguna cosa que sempre creix, que és la desigualtat. Jo crec que és clau. És clau també abordar tot el tema de la violència masclista. És absolutament clau abordar tots els temes relacionats amb els reptes ecològics. I és absolutament clau que nosaltres pensem que la crisi ha desaparegut i hi ha problemes estructurals de fons que no s'han solucionat en termes de com es gestiona el món econòmicament actualment. I jo crec que aquests temes són absolutament claus per Catalunya. Són absolutament claus. És a dir, i en la mesura que aquests temes no siguin abordats, estarem en part, no estic dient, i han de ser abordats també en proposta nacional, vull dir, no ho estic posant una cosa a l'altra, però el que no pot ser és que no siguin abordats. Perquè si no són abordats durant massa temps, sí que haurem perdut molt temps per poder assumir aquests reptes. En parlarem de tot plegat. Escolta, però fem una pausa, només perquè vegis l'anàlisi que fan els amics de No te metas en política, Facu Díaz i Miquel Maldonado, sobre l'hòstia de Catalunya en Comú. Ja ho vaig veure. Yo qué hostia más grande. ¡Hostia! La Virgen, qué pellejazo, de verdad. Bueno, aquí en directo lo que parece ser la hostia que se acaba de pegar Cataluña en Comú Podem. Yo, ¿ser Coleta? Niño, Coleta, ¿estás bien, niño? Sí que es, ¿eh? ¿Quieres agua o algo? ¿Un poquito de vino, aunque sea? Juan, ¿estás bien o no? Y yo, de verdad, qué coraje más grande, qué coraje, vaya, qué coraje, hostia. Madre mía. A Cataluña en Comú Podem no le acompañó la suerte. Bajaron 3 escaños respecto a las elecciones de 2015. Un mal resultado tanto por bajar en escaños como por no tener esa llave de la que, bueno, que tanto anunciaban en campaña. Tenim la clau, decían, ¿no? Tenim la clau. Pues se ve que no. No tenen la clau, però estem a la clau crítica. Escolta... Dono pas a dues companyes que ens ajudaran a acabar d'entrevistar el Xavi Domènech. Laia Altarriba, directora de La Jornada, i Cristina Mas, periodista de la secció internacional del diari Ara. Què tal, com esteu? Molt bé. Bé, benvingudes a La Clau. Comença, Laia, ataca, dispara. Mira, reprenent una mica el que estàveu ara comentant,
Clar, el que ha passat l'anterior legislatura és que diverses lleis que aprovava el Parlament, de caràcter progressista, les ha anat tombant reiteradament al Tribunal Constitucional. Sí. No? Tu abans estaves apuntant la possibilitat, no? Deies, en el context, és a dir, en el moment actual, aquella clau que en campanya dèieu que volíeu tenir, doncs no la teniu, però potser sí que la podeu tenir per majories més àmplies durant la legislatura. Tu veus possible tirar endavant algunes, m'imagino, mesures d'aquestes suspeses pel Tribunal Constitucional i tirar-les endavant perquè hi ha una majoria del Parlament que considera que són de justícia i que cal aplicar-les? Sí, jo crec que... Bueno, primer s'hauria de veure què es va retallar de cada part, perquè moltes vegades s'ha utilitzat com a excusa. O sigui, el Tribunal Constitucional és un obstacle, no diré que és una excusa perquè no ho és. Però sí que és veritat que en temes de pobresa energètica va haver-hi un moment que semblava que s'havia anul·lat tota la part que feia referència precisament a pobresa energètica i no s'havia anul·lat. Hi havia un altre problema, que és l'aplicació de la llei. Sí, la voluntat, no? Exacte. Vull dir que a vegades també moltes coses... No, és que això és el Tribunal Constitucional, dius, bueno, quan ho mires en concret, no estic negant la importància que ha tingut el Tribunal Constitucional en negar la sobirania de Catalunya en cap cas. I jo crec que sí que s'ha de poder construir aquestes polítiques. I perquè crec que, a més a més, Catalunya ha de poder avançar en una proposta que superi l'estat autonòmic actual. I això ho crec fermament. El que no... És a dir, l'estratègia unilateral, que va haver un moment que semblava que ja no existia, perquè algú va dir que això era un invent de l'Estat i que això no havia passat mai a Catalunya, i dius, tampoc no acabo d'entendre res, jo crec que s'ha mostrat tal com es va plantejar, de molt poca efectivitat, finalment, tot i que la mobilització va ser impressionant, tampoc no estic negant això, i després també ha generat problemes, no tant en relació a l'Estat, sinó dintre de la pròpia societat catalana, que crec que s'han de valorar. Per tant, si tu jo crec que sí, que hem de trobar les fórmules que ens permetin tirar endavant això, o sigui, assolir una sobirania energètica, una sobirania econòmica, una sobirania social, que ha de poder ser també una nova sobirania nacional. Jo amb això estic d'acord. Però desobeint, jo crec que... Sí, no, la pregunta... L'esperit de la pregunta... Però per això deia unilateralitat, sí, però és clar... Desobeint en lleis socials... És que, sí, però desobeint en lleis socials des de la institucionalitat, això no es fa amb un full de ruta amb 18 mesos a sobre el paper. Jo crec que hi ha una desobediència civil, que hi ha una conflictivitat o un desafiament que es planteja dels moviments socials, i l'altre es pretén de tu, des de la institucionalitat, fer això dient que després tot Europa et reconeixerà i que tots seran flors i violes. Jo això no ho veig. O sigui, el que sí que veig és treballar efectivament per avançar i per fer efectiu això. Ara, plantejar que hi ha un manà màgic que es diu desobediència i aquest manà màgic et permet fer coses que... Jo crec, no sé, la pràctica que tenim nosaltres amb l'Ajuntament de Barcelona és que efectivament es poden fer moltes coses, que efectivament hi ha obstacles i que s'han de poder superar aquests obstacles. Però que aquests obstacles es superen... Jo no crec que el senyor Vladimir Ilyich Lenin fes un full de ruta de 18 mesos i expliqués per una televisió i que esperés que el reconeixessin internacionalment. No crec que això passés. Per tant, m'agradaria ser realista en això. Sí, mira, t'agafaré la paraula i me la jugo parlant amb un historiador, eh? Perquè ara fa... No, precisament estava pensant... Anava cap a 100 anys enrere, no? Acabem de celebrar l'aniversari de la Revolució Russa. Sí. En aquells moments m'imagino que fa 100 anys els soviets estaven mirant com tiraven endavant mesures socialistes i estaven disputant realment el poder real a la burgesia, no? Sí. Clar, avui en dia les esquerres sembla que la màxima disputa que fan és a veure quants diputats tenen, a veure, regidors si sumen i tenen ajuntaments i alcaldies, i a les alcaldies, i això penso en vosaltres, penso en la CUP, penso fins i tot en l'Esquerra Republicana, i quan assumeixen les alcaldies el debat és com es gestiona més o menys el capitalisme d'una manera més amable i més social i amb més benefici per la gent. Però la disputa sobre el poder real... actualment, malauradament, amb el context polític que vivim... Bueno, jo crec que hi ha coses... Em sembla que s'acaba topant, no? A veure, així, amb grans conseqüències, ho vam veure a Grècia amb l'Oxi, no? Amb l'Ajuntament de Barcelona, amb els lloguers, ha estat... No té la capacitat de fer-ho, perquè la llei li diu que no i no pot fer-ho, no? I podríem anar trobant, doncs, molts altres exemples, no?
potser cal algun replantejament de les estratègies de les esquerres? Jo crec que hi ha coses que segur que es fan... Deixem fer-ho per nivells, tres nivells no serem... Sí, no, ja sé no que és complex. No, clar, el soviet, el 17 i ara. Jo crec que hi ha coses que es poden fer i que són confrontació forta, en favor dels interessos de les majories i en contra d'interessos privats. És a dir, posar multes a grans empreses energètiques perquè estan actuant d'una forma que va en contra dels drets socials, jo crec que és una cosa que està bé i que s'ha de fer. Plantejar en aquests moments debats que per mi són centrals i que tenen que veure amb la reversió del que hem viscut en termes de privatització i mercantilització dels béns públics, com el tema de les municipalitzacions de l'aigua, com tot això, jo crec que això té potència que va més enllà de meres polítiques redistributives, que crec que en la desigualtat que tenim també són importants les polítiques redistributives. Ara, el que tu em planteges és dir, escolti, davant d'un sistema econòmic que mostra esgotament, que mostra una capacitat de generar injustícia i davant de la crisi que hem viscut a nivell global, hem de poder plantejar alternatives que vagin més enllà? Jo crec que sí. No tinc tan clar que tinguem clar en aquests moments, un dels grans problemes que tinguem clar, quines són aquestes alternatives. Vull dir que a vegades també ens proposem allò que podem proposar-nos, encara que hem de pensar que ens hem de poder proposar més coses. També ho penso, això. I després jo crec, i ara també diré una cosa que jo crec que durant aquests... Això també és una percepció meva i a més es podria ser criticada. Però o sigui, durant aquests anys que hem viscut una fase molt electoral política, és el que deies tu, jo m'he presentat a tres eleccions en 2 anys i mig i jo ja he complert tot el codi ètic, o sigui, ja el tinc esgotat, que és una cosa que tampoc no està malament, o sigui, ja el tinc esgotat el codi ètic, perquè clar, el codi ètic està marxant en 2 legislatures, que són 8 anys, i jo he fet 3 eleccions amb tal. En 2 anys? En 2 anys, vull dir. Durant tot aquest temps jo crec que ens hem centrat molt en això, en una fase molt electoral política, alhora que veiem que a nivell de protesta social, des del 15M fins ara, hi ha hagut una baixada. Sí. Sí. Vull dir que hi ha hagut una baixada de mobilització, perquè alguna vegada que ho he dit també en el nostre espai em diuen no, però hi ha hagut moltes mobilitzacions a Catalunya. Evident, hi ha hagut moltes mobilitzacions. Però el que és la protesta pròpiament social d'això, i crec que això és una de les coses que ens hem de plantejar en la mesura del possible d'una forma més central a partir d'ara. Cristina Mas, pregunta. Una pregunta ràpida i a veure si es pot contestar breument. Ho sento, sobre el passat i una sobre el futur. Sobre el passat és... Podem saber que vas votar l'octubre? Sí, ho vaig dir públicament, vaig votar en blanc. Crec que ho vaig dir públicament, si no ho he dit. Si no, és... Però crec que ho vaig dir, Crec. I l'escenari del referèndum pactat amb la situació que tenim avui. Sí. Amb qui es pot pactar aquest referèndum? Quan? Com? No... Hem d'esperar que Podemos tingui millors resultats, cosa que sembla que... Jo crec que ara mateix crec que va haver-hi una possibilitat, i t'ho dic sincerament, és a dir, jo crec que va haver-hi un any que nosaltres vam estar posant aquesta agenda de l'Estat com mai, quan va ser el debat del govern alternatiu. En aquests moments també t'ho vaig a dir, vaig trobar a faltar pactes nacionals pel referèndum, vaig trobar a faltar molts suports en aquell moment que dius, hòstia, ara que està en el debat central de la configuració del govern de l'Estat. I just quan s'acaba aquest cicle i el PP té el govern, llavors la Generalitat decideix que ara sí que anem al referèndum pactat. I a mi això em va generar com una situació que a mi em sembla que és pròpia del que ha sigut el procés, que moltes vegades ha sigut, i no parlo per la gent que s'ha mobilitzat, però ha sigut més un procés de poder i de partit i no de país. Moltes, moltes, masses vegades. I llavors a vegades els resultats estratègics, quan el que tu estableixes com s'ha de fer, acaba tenint moments que dius per què estàs fent això ara i no ho feies abans. Però és veritat que ara mateix hi ha un tancament. És a dir, però que hi hagi un tancament no vol dir que no ho seguim proposant. És a dir, que seguim treballant per això. De la mateixa manera que hi ha un govern del PP, va haver una investidura de Mariano Rajoy, i ara mateix també producte de les pròpies eleccions catalanes i de molts altres factors. El resultat de Ciutadans és un resultat que bloqueja encara més si hi havia alguna cosa a nivell d'Estat, perquè, clar, el propi PP en aquests moments té un competidor per la dreta, vull dir, i el PSOE, bueno, es genera una situació de major bloqueig, és a dir, no negaré això. El que passa és que alhora tenim alcaldies del canvi a tot l'Estat, i em vaig molt ràpid, ja acabo molt ràpid, tenim alcaldies del canvi a tot l'Estat que aposten pel dret a decidir, i això no havia passat mai. Alhora tenim una tercera força política a l'Estat, que entre aquesta força política i el que s'agrupa a l'entorn d'aquesta reivindicació són com 90 diputats, un terç pràcticament del Congrés, que estaria disposat, i això tampoc no havia passat mai. I alhora, fins i tot en aquest moment de forta, diria, polarització, que s'expressa en termes moltes vegades de reacció,
El que s'està apuntant és que cada cop hi ha més gent a l'Estat que creu que una de les solucions passen per això. És a dir, però és que jo crec que és això. És a dir, com ho diria? Nosaltres tenim una proposta del que hauria de ser Catalunya i com s'hauria de construir en relació a Espanya. I creiem que a més Catalunya ha de poder decidir efectivament el seu futur en un referèndum. Creiem això. El que cada cop em preocupa, o sigui, em preocupa menys. És a dir, el procés funciona, però jo tinc una proposta que normalment té un acrònim i tu tens una altra proposta que té un altre acrònim, no? I a veure quina proposta hi ha en aquest moment, no? Ara diem Rull, ara diem referèndum tal, ara diem Dui, i tot és... I jo crec que no, que hi ha conviccions, projectes i has de treballar. I no plantejar si el teu és el d'ara o el de després. No, perdó. Que anem enrere, també m'agradaria saber si comparteixes l'opinió que el poble català amb la seva lluita per l'autodeterminació ha despertat efectivament el fantasma del feixisme a l'Estat espanyol. No, jo crec que el feixisme... Paraules de Pablo Iglesias. Jo crec que, sí, sí, jo crec que el feixisme, crec que el Pablo també ho creu, però ho conec bastant, o sigui, el feixisme és feixisme. O sigui, el feixisme no el provoca ningú. O sigui, les accions feixistes, el feixisme existeix. El que sí que és evident és que hi ha una situació de polarització, i això és evident. Però tampoc no seria estrany, no? Qualsevol situació de conflicte també genera polarització. El tema és si aquesta polarització és positiva o negativa, i això és una qüestió ja de valoració. Laia, Cristina, llanceu-vos sense problema. No, deies, i és evident, a protestes o mobilitzacions amb caràcter únicament social, el 15M va ser una eclosió i després doncs, ha anat, no, amb diferents episodis, doncs, ha anat més a la baixa. No? Però aquesta tardor s'ha viscut amb una potència mobilitzadora brutal, no? Amb els CDRs, per exemple, no? I clar, que s'ha acabat concretant amb els CDRs, una nova força. No? Vosaltres teniu gent de les vostres bases que també hi participen, no? Que jo sóc dels que penso que malauradament les eleccions la van aturar, no? Aquesta potència que tenien, no? I aquest protagonisme que estaven tenint al carrer. Què et semblen com a força mobilitzadora de cara al futur? I no només relacionat potser amb el referèndum, no? Sinó també amb totes aquestes mobilitzacions que està prenent potser, que pot prendre més reivindicacions socials fins i tot, no? Com una eina d'organització de la gent. I què pot portar? Sí, jo crec que tota forma d'autoorganització de base és positiva i en aquest sentit és positiu que això que hi sigui. Em preocupa que sigui, bueno, ara fem això i pot ser que després això pugui evolucionar en reivindicacions socials. No perquè crec que estigui en l'esperit dels CDRs, però sí que està en l'esperit del que hem viscut, la idea de que les reivindicacions socials són quelcom incorporar per ampliar la base. No? Clar, jo funciono amb una lògica completament inversa. És a dir, jo crec que els drets socials i que la construcció social estan al centre de la construcció del país. No, no serveix per ampliar la base de projectes polítics, sinó que és per mi és el projecte. El projecte sí, social però... i el projecte del país. Entenc el que vols dir, però que... Sí, però per exemple, no? Ens hem trobat, no? I hi ha molts CDRs que, i tot el que ha passat amb el procés, també la gent es fa preguntes. Sí. Ah, retiro els diners del banc de Sabadell. Va, jo no els poso. Quin altre banc? I de sobte la gent descobreix que hi ha un altre tipus de banca. I amb el tema de sobiranies, molts estan com obrint-se i fent fires d'altres alternatives que es poden construir. Sí. No? Mm-hmm. També són processos d'aprenentatge, de coneixement, d'empoderament, i no trobo que aquesta gent que està organitzant això ho faci com a estratègia per aixecar la base independentista. No, estava dient això. No, entenc el que deies, però... Sí. Ara imagina't que acabem amb... Paradoxalment, s'ha dit, el procés és un fenomen que genera... Pues, un decantament cap a les esquerres, això aquí els companys de Crític ho han afirmat en diverses fases de la seva... Sí. De la seva... tal. Ho creiem, tot i que a vegades hi ha accidents i sotracs, no és un camí lineal, com un bon historiador, exacte, saps que els processos polítics són complexos. Estem en una espiral, no? Sí, pots, tornem, no, però, dos passos enrere, tres sí, endavant. Però el resultat del que hem viscut pot donar la paradoxa, ha donat primer la paradoxa que dos, diguem, un partit clarament escurat amb un programa neoliberal i un altre que té una matriu també per mi clarament neoliberal, sí. Després em podran dir que és un altre fenomen nou, tot el que vulguis, però crec que la matriu hi és allà i crec que alguns dels seus responsables polítics responen perfectament a aquesta matriu, són els dos partits que treuen el millor resultat electoral a Catalunya. I alhora això pot portar de nou a un govern comandat per alguna persona que tingui una matriu, diguem, clarament lligada a idees neoliberals. Sí, convergent. No? Jo crec que això també mereixeria algun tipus d'aquests supòsits previs. I alhora jo crec que hi ha un tema que és... O sigui,
Aviam, per això dic, per això dèieu de les coses que s'han de metabolitzar i que se'ls ha de donar resposta. És a dir, evidentment l'octubre ha de ser una forma de mobilització fortíssima, d'autoorganització popular, que jo crec que va anar molt més enllà del que estava esperat, fins i tot per aquells que ho comandaven, eh? Vull dir que ho pretenien comandar. Sí, sí, és la veritat. És evident. Per mi també és evident que la declaració unilateral va provocar un impacte fortíssim a una part de la societat catalana. I això també està allà present. És una part de la societat que es va sentir absolutament exclosa, no integrada en el projecte que es volia construir de país. I tots aquests elements ja estan sobre la taula. I crec que estem en una situació d'una enorme, o sigui, una enorme, bueno, complexitat i dificultat, i que precisament per això hem de... Per això, i per molts altres motius, perquè hi ha una desigualtat enorme, perquè hi ha tota una sèrie de motius, hem de fer política pensant en com transformar la realitat a partir d'àmplies majories. No només a partir de les que podem aconseguir unes eleccions de forma que pots guanyar, però quedes allà... Ho diu Artur Mas, també. Això ha sigut un cop molt baix, eh? Cristina. Això ha sigut molt baix, eh? Era broma. Però està bé que ho digui Artur Mas, ho diu molta gent. Ho diu una part d'Esquerra Republicana, ho diuen els comuns, que s'ha d'eixamplar la base, ho diu la CUP. No, en tot cas, probablement... És clar, no?, que si no hi hagués aquesta situació de conflictivitat social, de desigualtat, tot aquest procés no l'hauríem vist abans, no? Si no, no expliquem per què hi ha hagut el nivell de mobilització que hi ha hagut a Catalunya només per una aspiració nacional aïllada d'una realitat social determinada, no? Després una cosa és com es canalitzen els conflictes, no? La investidura la tindrem aviat, sembla que serà telemàtica. Rajoy ha avisat avui que si és telemàtica el 155 tira endavant. Sí. Us pot portar això a replantejar-vos un vot no a Puigdemont i efectivament tirar endavant aquesta investidura? I... Esteu disposats a votar amb els del 155? No, no votem els 155. Nosaltres el que ens neguem és una cosa que ha passat a Catalunya, que és el sacrifici de projectes que han de ser futurs d'aquest país, la subordinació constant i absoluta, per una lògica que, a més, no s'està explicat on porta. És a dir, no... I, a més, aquesta lògica que acabes de tu de dir és una lògica, per mi, profundament perversa. Jo he vist com un partit polític com Esquerra Republicana diu podria haver-hi un candidat alternatiu, i estàvem pensant en Oriol Junqueras, que està a la presó, i he vist com deien que això era legítim al 155. O sigui, tot això, a nosaltres ja, o sigui, ens ho podeu descomptar. És a dir, fora. És a dir, la subordinació política a una lògica que sempre acaben definint només uns i que només aquesta via és la bona, ja sabem on ens han portat, tant en termes socials com en termes nacionals. No, nosaltres amb això no tindrem cap problema. Cap. Bueno, moltes gràcies, Xavi, Cristina, Laia. Ha sigut ràpid però intens. Gràcies, Xavi, per acceptar la conversa crítica, preguntes crítiques benvingudes, no? I gràcies també, companyes periodistes, Cristina Mas i Laia Altarriba, per ajudar-nos a entendre la complexitat de tot plegat. Ja sabeu que tots sou benvinguts i benvingudes en aquesta República de la Clau Crítica. Bona nit.